Anem a veure les tres formes que té el mòbil, que també són a la càmera, de llegir la llum. La lectura de la llum es fa per un fotòmetre. Hi ha un fotòmetre dintre de la càmera que llegeix la llum i en funció de la lectura de la llum dona uns valors que són els d'exposició, que regulen la velocitat d'obturació, diafragma i sensibilitat en una càmera i només velocitat d'obturació i sensibilitat en un mòbil. El fotòmetre ocupa diverses àrees de la pantalla i aquí veiem una situació expressament molt contrastada. Hi ha un foc en primer terme, i unes llums al fons i una finestra. Com regulem l'entrada de llum? Ara veiem que el focus de llum està absolutament cremat. Bé, els tipus de mesura de llum són tres. Un és matricial, que és el que està actiu en aquests moments. El segon és una lectura central ponderada i la tercera és una lectura puntual. Anem a veure aquests tres tipus enfocant sobre la bombeta. Ara veiem que a la bombeta el focus està cremat. Si hi dirigim al centre de la pantalla, veiem que es tanca moltíssim l'entrada de llum, s'enfosqueix tot al voltant, però en canvi, si col·loquem al centre de la pantalla sobre la bombeta, veiem la bombeta ben exposada. Per què? Perquè estem llegint la llum de forma puntual. És a dir, només el centre de la pantalla és la zona que llegeix la llum. Sense canviar de zona, si canvio a centre ponderat, s'obre una mica més. És a dir, es crema el punt de llum perquè s'ha obert una mica i comencem a veure al voltant. Perquè què passa aquí? Que la forma de lectura de la llum és el centre més l'àrea que hi ha al voltant del centre. Una àrea no molt gran, però suficient com per agafar una mica l'escena. El tercer, el matricial, té en compte tota la pantalla. En aquest cas, què entén el fotòmetre o el mòbil? Que volem agafar una escena en què hi ha una pantalla, una finestra i un llum, i fa un promig dels tres, és a dir, té en compte tota l'escena per llegir la lectura matricial de la llum. I aquestes són les tres formes. Per què ens serviria? En aquest cas concret només és un exemple per veure el funcionament, però en una situació de contrallum podríem fer servir la lectura puntual, central, per agafar la llum de la persona, de la silueta que tenim a contrallum i no la llum de la finestra, per exemple.